Ready? La que vosaltres anomeneu líder de l'oposició, la senyora Arrimadas, deia que en un any no han sentit parlar de res que no sigui el procés, i ens inquieta. Ens inquieta realment la capacitat d'escolta que vostès puguin tenir. Perquè nosaltres que no som govern i que no som Junts pel Sí, parlem de moltes altres qüestions més enllà del procés. Ens preocupa la marginalitat i l'aïllament polític en el que poden caure vostès si realment en aquest any vostès no han sentit a parlar res més que del procés. És que sí, estem en un moment d'excepcionalitat política. Mal els hi pesi i poc que ho escoltin. I és així. I els senyors del Partit Socialista ho saben perfectament, perquè el búnquer del 78 que vostès van contribuir a construir s'està enfonsant. I sí, realment, és un fracàs la judicialització de la política. Suposo que per això no vam arribar a aclarir qui era el senyor X del GAL, que encara no ha arribat mai a ser jutjat. Els senyors del PP que emplacen a fer un debat de les idees. Debat de les idees quan vulguin. No sé amb qui a l'Estat. No sé amb qui a l'Estat. Potser debatrem sobre la europea? Els companys de Catalunya Sí que es pot, amb aquest abrandament relatiu a la desobediència, tindrem l'oportunitat de desobeir en breu, segur. Manars i garrotades, segurament, com les garrotades que van patir quan Iniciativa per Catalunya ostentava la Conselleria d'Interior.